La Joana, la protagonista d'aquest tema dels penjats, d'aquesta banda sonora d'avui dimecres, dia 18 de desembre. Comencem, doncs, amb ells a recórrer la xarxa viària del territori. Per parlar, atenció, de fotografia. No sé jo si vostès són dels que gaudeixen prement el disparador, enfocant bé. Ara parlarem amb un fotògraf, atenció, un fotògraf tarragoní que ha estat premiat en l'edició 2019 dels Premis Lux de Fotografia. De qui es tracta i quina importància tenen aquests premis? Ara mirem de resoldre aquest parell de preguntes. Ens aturem als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tot el que passa al carrer Major de Tarragona t'ho expliquem des de Ràdio Ciutat de Tarragona. I als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona hi tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda. A veure si ens pots resoldre aquest parell de preguntes que llançàvem ara. Bona tarda, Edu. Doncs sí, els Premis Lux estan organitzats per l'Associació de Fotògrafos Professionals d'Espanya, justament des de l'any 93, per tant, 26 anys que ja ho organitzen. Són tot des del 93, dius? Sí. Mira, fixa't com els penjats, aquesta maqueta ens presentava el David bé, avui, la banda sonora. Ostres, fet expressament, això no ho haguéssim aconseguit. Són aquestes magnífiques casualitats, no? Doncs són tot un referent de fotografia professional del país i com donen reconeixement a les millors obres fotogràfiques. Sobre qui ha recollit aquesta distinció? Doncs sobre el fotògraf tarragoní que avui ens acompanya i volem saludar, el Carlos Sardà. Bona tarda. Bona tarda. Enhorabona per aquesta distinció. Moltes gràcies. Què suposa? Perquè és justament en la categoria de reportatge social. Sí, sí, és important que sigui aquesta categoria, perquè realment encara que la meva disciplina són les bodes, les faig d'una manera totalment documental i és important que sigui amb aquesta disciplina, sí. Quina ha estat justament la fotografia que t'han premiat? Explica'ns una mica d'aquesta. Sí, la fotografia premiada és un instant, mentre jo feia els retrats amb el nuvi, retrat sempre d'una manera no posada, però bueno, en aquell moment va entrar sa mare, es va emocionar molt, aquella dona estava en tractament de quimioteràpia, es petarà la peluca, ella va agafar del cap, li va fer un petó, i és un moment molt emotiu, no? No només per la imatge, sinó també per el que la imatge omiteix, darrere hi havia tota la família plorant, el fotògraf també plorant en aquell moment, la meva ajuda en plorant, perquè moltes vegades omiteix moltes coses una fotografia, però bueno, és aquesta mateixa, no? Aquesta mateixa fotografia. Són aquests instants casuals, no? Que resulten... Que passen davant teu, i et dediques només a fer el clic al botó i documentar i el que passa, intentant no intervenir sempre. Ara, abans de començar, comentaves que normalment totes les teves fotografies són en color i justament aquesta és en... Sí, justament aquesta és en blanc i negre. I a més, és una fotografia de l'any passat, per tant, com la evolució del fotògraf és constant, ara veig molt més en color. Crec que el repte és aquest, no? Però bueno, els concursos també es mouen molt en blanc i negre i moltes vegades aquesta la vull convertir en blanc i negre perquè el blanc i negre potencia més les emocions, és per això, no? Quina importància té que entre tot el teu repertori justament aquesta fotografia hagi estat distingida amb aquest premi? Entre tot el repertori realment és molt emotiva perquè guardo un bon record d'aquesta família, estic en contacte amb els protagonistes de la imatge, no? Però crec que realment el reconeixement és per mi és per una trajectòria, no? És un fet puntual. Normalment no esperes mai aquest reconeixement. Arriba, però el considero més a la trajectòria professional i als anys que porto dedicat a això, sí. Quin tipus de fotografia treballes? Ara comentava sobretot els reportatges de boda. Faig dos tipus molt específics. Jo sóc professor, és el que dedico, sóc docent, sóc fotògraf, docent de fotografia també, però bàsicament em dedico a les bodes, però com et comentava abans, d'una manera totalment documental. No faig fotos posades amb els nuvis, no faig fotos de grup, tot allò que els fotògrafs un dia de sobte em va donar compte i vaig voler deixar de banda tot el que no m'agrada fer, tot el que em genera tensió en una boda, no? I les atenso de manera totalment documental. Només estic, intento passar desapercebut, fotografiar el que passa davant meu i no prendre molta atenció als moments molt típics d'una boda, la sortida de la cerimònia, l'altar, sinó buscar altres moments fora d'aquests tan importants que realment et diguin alguna cosa, no? Més descansat pel fotògraf i segurament també pels convidats, que de vegades es fa com molt pesat allò que hi ha cues allà al final de les cerimònies i anar preparant-se per la fotografia. Hem entrat en una nova dimensió de la fotografia, en aquest cas dels casaments, però podríem parlar també, per exemple, de les diades castelleres. Ja fa uns quants anys que, ostres, aquestes imatges tan agraïdes de les diades o de les colles les podem contemplar a través de xarxes, de revistes especialitzades, etc. Però les diades han deixat, per exemple, de regalar-nos la foto del castell en si, també la podem trobar, però més aquella sensació, més aquella mirada, més aquell detall. Passa el mateix ara, o anem cap a un
canvi de concepció de la fotografia? Vist que això també passa en els casaments? Bueno, jo crec que aquest tipus de registre en fotografia ha existit sempre, no? El fotògraf documental, que realment fa servir la càmera com un instrument per detindre el temps, i es pot aplicar a totes les eines de la fotografia. Hi ha altres disciplines que el fotògraf realment fa servir la fotografia només com una màquina de registre, com un pintor, potser, no? Però no és més fàcil, atensar les noces o les bodes des d'aquest punt de vista documental. Realment és molt més difícil, perquè has d'estar a les 12 o 14 o 15 hores que dura l'event amb una capacitat de síntesi i tot el dia mirant, perquè sempre passa alguna cosa. Potser la manera més antiga de fer les bodes era molt més fàcil, perquè prenies només més atenció als moments més importants i la resta del temps realment no era tan important, no? Ara crec que tampoc tots les fem d'aquesta manera documental, sinó que som un petit grup de fotògrafs que ens dediquem a fer això d'aquesta manera. Encara es fan bodes a la manera tradicional, com dius tu, molestant els convidats, i venga, 2 hores de fotos de grup, 3 hores amb els nuvis... I amb què es fixa Carlos Sardà, per exemple, quan va en un casament i ha de fer fotografies? Es posa, no ho sé, de cara als convidats, potser, quines ganyotes fan, o com treballa bàsicament és en un ambient així? Jo no vaig mai sol en una boda, porto la meva companya, la Cristina Turmo, que és una altra fotògrafa, no és una segona fotògrafa, és una primera fotògrafa, una primera espasa, i ella em cobreix els moments més importants, aquells que no poden faltar mai. Tampoc puc anar a la línia de fallar-li al client i no donar-li aquelles 4 o 5 fotos que ell espera. Llavors jo la meva atenció no és cap als nuvis, sinó és a contra dels nuvis. Nens, família, amics, crius, que ploren, que riuen, caigudes, salts... Tot allò que surt fora de lo tradicional, tot allò que hi ha, sempre passen coses, sempre hi ha moltíssimes coses, sempre, sempre, sempre. Cal fer moltes fotografies d'un mateix instant per donar amb la fotografia perfecta? Sí, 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 perquè realment les coses passen en una centèsima de segon, llavors la manera de disparar en ràfaga és molt important. Però també no entreguem totes aquestes fotografies, sinó crec que, per exemple, jo estic entregant una mitja amb una boda de 500 fotografies, que per mi ja són moltíssimes, perquè amb això del digital hem banalitzat una miqueta. A vegades no és millor quantitat, és millor qualitat, no? Jo sé que hi ha companys que n'entreguen 3, 4.000 i ho trobo una barbaritat. Abans amb l'analògic n'entregàvem 150. Realment és important trobar aquests moments puntuals i entregar només el bo i el que està seleccionat i sobretot trobar el client que vulgui això, no? Parlàvem d'aquesta fotografia en concret dins de tot el teu repertori, però és que al llarg de totes aquestes edicions, Edu, s'han presentat més de 24.000 fotografies de 3.000 fotògrafs diferents, de manera que han estat premiats uns 260 fotògrafs, entre trofeus d'or, plata i bronze. Això està entre tots aquests? Deu ser per tu la teva trajectòria? Sí, és un honor, clar que sí, clar que sí. Al final, el reconeixement serveix per donar-te empenta per continuar treballant, no? És la idea. Aquestes petites empentes. Ahir, mira, ara que t'ho dius també, ahir vaig estar nominat també entre els 10 finalistes a millor història de l'any com a fotògraf nacional, i també doncs, és el mateix, no? Continuar animant, evolucionar, perquè realment, si no hi ha una evolució, et canses ràpid del sector. És un sector cansat. En el teu cas, ets el tercer tarragoní que ha estat premiat amb aquests premis, i a més els altres dos premiats els coneixes de ben a prop. Sí, sí, el gran Pep Escoda, un gran fotògraf aquí a la província de Tarragona, el gran Ferran Aguilar també, que en té dos, i en aquesta mateixa edició el Ferran i jo som companys de feina i hem estat nominats els dos, per tant és un honor i és un plaer portar un altre lux cap a la província, no? Donar-li més valor a la província, sobretot a nivell fotogràfic. L'estic veient ara, la fotografia, La nostra companya, l'Ariana de la Calle, ha fet una recerca. Sort que tenim aquí un equip, una gent que està enxufat allí tota hora davant de l'ordinador i ens l'acaba de facilitar. Què ha dit la família? Què va dir la família, primer de tot, quan va veure la foto? I no sé si els hi heu comunicat. Ostres, la foto està seleccionada i, a més, guanyadora. Sí, ho saben. La senyora de la foto és francesa, són francesos, una parella francesa, perquè moltes de les bodes que faig són de destí i no són espanyols. Sí que és aquí a Tarragona, al castell de Tamarit, però molt contents i molt emocionats. Veus, la dona està totalment recuperada, està perfectament de l'enfermetat, i al final, doncs, bueno, també aquesta fotografia treu una miqueta a la palestra aquesta realitat social, no?, de l'enfermetat i la relació, però molt contents, molt, molt contents, la veritat, molt contents. Quan fa que te dediques tu concretament a la fotografia i com has anat veient l'evolució d'aquest camp? I no sé si actualment creus que ja avui en dia tothom pot fer una fotografia, si hi ha molt d'intrusisme en aquest sentit també. Bueno, jo em dedico a això, vaig acabar a l'Institut d'Estudis Fotogràfics l'any 2002, em vaig formar allí com a fotògraf durant 4 anys.
Al final, intrusisme n'hi ha, avui en dia n'hi ha moltíssim a la fotografia, moltíssim, moltíssim. El problema és que no entenem molt bé que tindre l'eina no et fa mestre, no? Amb totes les feines necessites unes hores mínimes d'experiència, formació, experiència i actitud. Jo he fet faig molts cursos, soc formador de fotògrafs, que intento formar persones que entenguin la fotografia com a mètode d'expressió, però també ells han d'entendre com un curs de 20 hores no estàs ni totalment preparat. Al final, el bo d'això és que la teva feina parla de tu, i quan poses una imatge es veu si ets un professional, si tens experiència o no ho és. Però és un món amb molt d'intrusisme, molt, molt, moltíssim, diríem. Hi ha una petita manca de professionalitat també, us podríem parlar molt d'això. M'agradaria, per exemple, que els espais demanessin l'alta d'autònom al fotògraf, l'alta dia, això seria molt important, amb això faríem un tall molt gran, i després una miqueta de cultura de la imatge en general. No? És obvi que si hi ha una diferència de preu tan gran amb el sector, alguna cosa passa. No podem fotògrafs que cobrin 400 euros, fotògrafs que en cobrin 2.000, alguna cosa estem fent malament. Ara això m'està donant una idea, així de, segurament que ara amb aquestes dates nadalenques no podrà ser, però jo ja veig aquí alguna cosa format de taula rodona i ens tornem a posar en contacte, vull dir, home, com vulguis, crec que aquí hi ha moltes coses per posar sobre la taula i debatre. Adrià, apuntaves alguna cosa? No, la va preguntar precisament ara que ell comenta també que ets formador, sí. Professor, què hauria de tindre una bona fotografia? Quines coses hauríem de fixar-nos a l'hora d'enfocar l'objectiu? Sí, per mi una fotografia ha de tindre tres ingredients bàsics: la llum o el color, que tingui una bona llum, que hi hagi un bon color. Parlant des del punt de vista fotogràfic, doncs així, banalitzant una mica, diria que n'hi hagués parts cremades, que sigui... Però bàsicament serien tres paraules: llum, composició i moment. Una bona llum, un bon color, una bona composició per part del fotògraf. Un fotògraf amb capacitat de síntesi visual. A la manera documental diu que documentar és un fotògraf que té alguna cosa que explicar del que passa al seu voltant. I després un bon moment. Amb aquests tres ingredients segur tenim una bona imatge, segur, un moment, un nen saltant, una persona caient, segur, amb aquests tres ingredients, llum, composició i color, són els ingredients bàsics tots, per mi. Tots anem amb càmeres, amb telèfons, sí, i quan ens falta encara per aprendre i per fer bons treballs. Carlos Cerdà, ho hem de deixar aquí perquè tenim ja la propera convidada a l'altra banda del fil telefònic i és ara quan ens ha d'atendre i més tard serà impossible. T'agraïm moltíssim però que ens hagis acompanyat aquesta tarda en directe a Carrer Major, el programa de les ràdios del Camp de Tarragona, i agafem el compromís, ara Adrià. Perfecte, prendrem nota, sí, no ens marxi de l'agenda posar sobre la taula la fotografia, l'estat de la fotografia i la realitat que viu el sector. Pues seria molt important. T'agraï moltíssim, Carlos, que ens hagis acompanyat. Enhorabona una altra vegada. Va. Moltes gràcies i a vosaltres per l'oportunitat i per aquest bon rato. Gràcies. Fins la propera. Fins la propera. Adrià, gràcies també a tu. Que vagi bé.